El nou tanatori Altima, el tercer que tindrà la ciutat, aspira a fer entre 350 i 400 serveis funeraris anuals, un terç dels que es fan a Terrassa. Està previst que les obres, que van començar el juliol, acabin el proper estiu i pugui estar operatiu al setembre. El grup funerari català assegura que vol competir amb l'empresa municipal oferint un producte alternatiu. Bona nit. La comunitat mormona de Terrassa tindrà una nova església abans d'un any i mig. La seva ubicació actual s'ha quedat petita per donar servei als 150 membres que té la comunitat. Dissabte es va posar la primera pedra del nou equipament en uns terrenys a Torressana. L'edifici de 1.300 metres quadrats comptarà amb 3 plantes, una pista esportiva i 44 places d'aparcament. Finalitza l'actuació de reparació del paviment que els serveis municipals han dut a terme des del passat novembre a 18 carrers de la ciutat. El projecte ha comportat una considerable complexitat, d'una banda per la coordinació de les 4 empreses que s'han encarregat de la feina i de l'altra per la incidència de les tasques en la mobilitat. Després de l'obertura, fa menys d'un any, del nou centre de serveis funeraris de la Previsió Terrassenca, ara arriba un tercer operador a la ciutat. Es diu Altima i treballa per començar la seva activitat al setembre. El seu objectiu és arribar a un terç del mercat. Entre 350 i 400 serveis funeraris anuals, un terç del total, és el volum d'ocupació al que aspira el nou tanatori d'Altima a Terrassa, el tercer de la ciutat i que estarà operatiu al setembre. Les obres van començar el juliol i acabaran a l'estiu. El grup funerari català assegura que vol competir amb l'empresa municipal oferint un producte alternatiu. Les 3 sales de vetlla independents de 123 metres quadrats cadascuna ofereixen més privacitat, diuen. No serà l'única diferència. Un ventall de possibilitats adaptat a tots els pressupostos, la transparència de les tarifes penjades a la web, la qualitat, la professionalitat, el tracte amb les famílies i la personalització de tots els serveis són altres de les característiques, afirmen. Donem pressupostos a les famílies poden comparar, i l'alternativa és donar un servei diferent, un servei alternatiu a l'actual que ja es dona aquí a Terrassa. Aquest és el nostre objectiu i pensem que sempre és bo, no?, que els ciutadans tinguin una alternativa a l'hora d'escollir l'empresa de serveis funeraris. Asseguren que Terrassa és una població que creix, la tercera de Catalunya, i que una part de les defuncions que s'hi registren són de persones de poblacions veïnes. Amb aquesta tipologia de serveis, l'empresa pensa implantar-s'hi. Altima és capdavantera a Barcelona i arriba a Terrassa de la mà de la funerària Montserrat Trullols. Amb experiència a la comarca, el nou tanatori és el primer d'Altima al Vallès Occidental. Està situat al polígon industrial de Can Petit en un solar de 5.000 metres quadrats. S'hi edifiquen 1.380 en una única planta baixa i amb criteris d'eficiència energètica. A més de les 3 sales de vetlla, el tanatori comptarà amb oratori multiconfessional, aparcament i jardins. La inversió global és de 3,3 milions d'euros. La comunitat mormona de Terrassa està construint una nova església al barri de Torressana després que li hagin quedat petites les instal·lacions actuals. El nou edifici, a més dels serveis als seus membres, tindrà una planta oberta a l'ús de les entitats. L'església de Jesucrist dels Sants dels Darrers Dies tindrà un nou edifici abans d'un any i mig. La seva ubicació actual, al camí de Castellà, s'ha quedat petita per donar servei als 150 membres que té la comunitat terrassenca de la congregació religiosa, també coneguda com a Església Mormona. Dissabte es va posar la primera pedra del nou equipament en uns terrenys ubicats al barri de Torressana. L'edifici, de 1.300 metres quadrats, comptarà amb 3 plantes, una pista esportiva i 44 places d'aparcament. Una planta tindrà un ús social i podrà ser utilitzada per persones i entitats que ho demanin, sempre que respectin les normes de la congregació, com la prohibició de fumar i beure alcohol i cafè. A les altres 2 plantes hi haurà la capella i diverses aules. La nova església es finançarà íntegrament amb fons propis de la comunitat mormona, que s'autogestiona i no rep ni ajudes ni subvencions públiques. Tots els membres, diguem, juntem els diners, no? Nosaltres creiem en un manament, que és el delme, que consisteix en donar el 10% del nostre sou a l'església, i amb això, doncs, bueno, es fa el manteniment de les capelles, s'imprimeix tot el material que es reparteix, perquè, per exemple, els joves quan venen i se'ls donen els llibres,
com de text de religió, se'ns dona gratuït, totes aquestes coses, doncs es financia amb aquest 10%, inclús la construcció de les capelles. Hi ha un fons mundial. L'Església de Jesucrist dels Sants dels Darrers Dies es va instal·lar a Terrassa a principis dels anys 70, però de forma continuada, i és des del 86. Habitualment, els mormons fan una missió voluntària de 2 anys en algun indret del món per predicar la seva fe. Els missioners, sempre amb parelles del mateix sexe, tenen força restringida la comunicació amb els seus familiars. L'Ajuntament inverteix, entre l'any passat i aquest, més de 10,6 milions d'euros en obres de manteniment i de millora a tots els districtes de la ciutat. Els projectes inclouen actuacions a la via pública, a edificis municipals i a equipaments cívics i esportius, però també a centres educatius i a l'entorn natural. Un dels més destacats són les intervencions de reasfaltatge de diverses vies. Finalitza l'actuació de reparació de paviments que els serveis municipals han dut a terme des del passat 14 de novembre a 18 carrers de la ciutat. La inversió ha estat de gairebé 2 milions d'euros. El projecte ha comportat una considerable complexitat, d'una banda per la coordinació de les 4 empreses que s'han encarregat de dur a terme la feina, de l'altra per la incidència de les tasques en la mobilitat, ja que en alguns casos s'han desenvolupat en vies principals de la ciutat. Per això, els treballs han estat planificats per generar les mínimes molèsties possibles. Entre els carrers en els quals s'han intervingut es trobaven vies tan transitades com les avingudes de Jaquart i del Vallès, un tram del passeig 22 de juliol, el carrer de Pompeu Fabra i el de la Mare de Déu dels Socors. Després de l'obertura definitiva del trànsit a l'avinguda del Vallès, el projecte es pot donar per finalitzat. En cada cas, les intervencions han estat comunicades prèviament al veïnat afectat. També s'ha informat sobre les modificacions als recorreguts de les línies d'autobús. El socialista Salvador Illa ha reclamat aquest dimecres a Terrassa un govern de la Generalitat estable sense Carles Puigdemont. El secretari d'Organització del PSC ha participat en el Consell de la Federació del Vallès Oest, que ha servit per donar a conèixer els nous membres de l'executiva. El secretari d'Organització del PSC, Salvador Illa, ha visitat aquest dimecres la seu del grup municipal amb motiu del Consell de la Federació del Vallès Oest. La reunió ha servit per analitzar l'actual situació política catalana i, en aquest sentit, Illa s'ha referit als missatges de WhatsApp filtrats entre Puigdemont i Comín. En privat ha reconegut el senyor Puigdemont que s'ha acabat el seu pla, que no pot ser president de la Generalitat, i jo el que demano, que manem a socialistes, que allò que es diu en privat es digui en públic però bé de tots, perquè en política s'ha de tenir el coratge de dir les coses en públic i tothom les conegui. D'altra banda, el secretari d'Organització Socialista reconeix la majoria parlamentària de les forces independentistes i desitja que en les properes setmanes es formi un govern estable amb un candidat alternatiu, evitant així un possible escenari de noves eleccions. Han passat 10 dies des de la Constitució del Parlament, s'obre un període de 2 mesos per poder buscar un altre candidat que reuneixi les condicions legals per poder ser candidat i obtingui el suport majoritari de la cambra, i pensem que s'hauria de fer un esforç entre tots perquè es trobi un govern que es pugui constituir d'acord amb els resultats electorals, que pugui governar. Ja reconeixem, ho hem fet des del primer moment, que hi ha una majoria independentista que té tot el dret del món de formar un govern per governar Catalunya, no per saltar-se les lleis, i això és el que entenem que hauria de passar. Per la seva banda, l'alcaldessa de Rubí i primera secretària de la Federació Territorial del Partit, Ana Maria Martínez, ha expressat la seva satisfacció per haver mantingut finalment l'alcaldia socialista a Terrassa després de la dimissió de Jordi Ballart. Crec que va haver-hi moments que hi havia, érem i m'incloc, poques les persones que veien possible mantenir l'alcaldia, perquè sí que és cert que va haver-hi, es va produir una situació molt, molt violenta. El Consell de la Federació també ha servit per donar a conèixer els nous membres de l'executiva després dels canvis soferts en el PSC de Terrassa. El presumpte jihadista detingut aquest dimarts a Terrassa ha quedat en llibertat després que la policia li hagi pres declaració. Se l'investiga per activitats relacionades amb l'autodoctrinament i suport a favor de l'organització terrorista Daesh. Segons fonts policials, el detingut, marroquí de 45 anys, es mostrava molt reservat per no aixecar sospites, sense deixar-se barba, vestint pantalons curts i evitant acudir a la mesquita. D'aquesta manera, l'arrestat buscava allunyar-se de la imatge prototípica d'un fonamentalista islàmic per passar totalment desapercebut. La investigació es va iniciar el juny del 2017, després que la policia detectés que el sospitós visitava nombroses pàgines web de temàtica jihadista.
Els alumnes que aquest any crearan la seva pròpia cooperativa a l'escola en el marc d'un projecte de la Diputació que ja arriba a la seva 6a edició han visitat aquest dijous l'Ajuntament per explicar el seu projecte. Es tracta d'una iniciativa que els ensenya a organitzar-se i a gestionar-se fomentant l'esperit emprenedor. La cultura emprenedora es cultiva a les escoles de Terrassa des de fa 6 anys a través d'un projecte impulsat per la Diputació i que gestiona l'Ajuntament. Cultura emprenedora a l'escola anima els escolars de primària a crear la seva pròpia cooperativa, escollint quin producte elaboraran i gestionant un capital de poc més de 100 euros. L'alcalde Fredo Vega ha rebut una delegació de les escoles que hi participen aquest any, Cultura Pràctica, el Vallès i Serra de l'Ubac. Els tres centres han creat 6 cooperatives. Totes tenen un component social i solidari. Han decidit cedir part dels seus guanys a finalitats benèfiques. Cada nen va fer un producte, un prototip de producte, els vam votar i en van sortir 10. I farem un estudi de mercat i els 3 o 4 que surtin més votats, aquells els farem. Crec que uns 15 o 20% els destinarem a Pallapupes. El Pallapupes, molt bé, perfecte. Sí. I l'altre, doncs, retornarem els diners que ens han donat els socis i si ens queda alguna cosa més, depèn de quants diners tinguem, doncs anirem a un lloc o un altre, ho farem un berenar. Donar-los a una ONG i també fer-los el que s'obri, utilitzar-los per una festa. Tots els productes són elaborats a mà i sempre que es pot amb materials reciclats. Hi ha de tot, des d'objectes cosits a mà fins a navalles suïsses fetes amb pals de gelat. Fem amb coixinets d'agulles i també polseres, també bossetes d'olor, també fem clauers amb lletres de l'abecedari. Jo, per exemple, he fet el prototip d'uns punts de llibres i uns clauers. A l'Ajuntament, els presidents de les cooperatives han signat l'alta al registre. Un dia a la setmana, els alumnes el dedicaran a elaborar els productes que tindran l'oportunitat de vendre al Mercadal. Des d'un Mas Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. A un Mas Barato patrocina els esports. La waterpolista del Club Natació Terrassa, Sandra Domene, disputarà amb la selecció espanyola absoluta la primera fase de l'Europa Cup. La portera ha estat convocada pel tècnic Miqui Oca per formar part del combinat espanyol que està enquadrat en el grup A de la nova competició de l'ALEN que se celebrarà a Oosterhout, a Holanda, des d'avui fins diumenge. Entre les convocades hi trobem una altra terrassenca, l'exjugadora del Club Natació Terrassa, Paula Leiton, ara a les files del Sabadell. L'equip espanyol debuta contra Rússia. Divendres s'enfrontarà a França a les 7 de la tarda i dissabte tindrà doble cita. A les 10 del matí contra Croàcia i a les 7 de la tarda amb Holanda. L'equip d'Oca buscarà una de les 3 primeres places que donen accés a la fase final de l'Europa Cup. Fins l'1 d'abril es pot visitar a l'Espai 2 de la Sala Monconill l'exposició fotogràfica de Carlos Fernández Pello. Es diu Tombstones Are Not Flat i es tracta del projecte guanyador del concurs d'arts visuals Premi Miquel Casablancas 2017. Carlos Fernández Pello reuneix en aquesta mostra l'arquitectura postmoderna d'Arakawa i Gins amb l'estudi d'Ann Pringle sobre la biologia dels líquens. El resultat de sumar aquestes històries permet especular sobre quina seria la làpida per la immortalitat. Amb aquesta peculiar proposta artística, que forma part de la nova temporada del cicle Terrassa Arts Visuals, ens acomiadem avui. Demà hi tornem. Gràcies per ser-hi. Molt bona nit.